Lo que estem intentant dir ahí és que la quantitat de diners que estem retallant per a poder-nos entrar en el calçador dins de lo que es considera un bon comportament, o sigui, un comportament que evita el tindre d'èxit, que la quantitat que estem perdent i per la que estem fent un esforç és molt menor que la que s'estan llevant. Si aquesta quantitat que s'estan llevant no hagués estat, com no ho sabem, no podem afirmar res, però probablement podem dir que, tal com són els espanyols, a tots els que han decidit els últims anys, els han endeutat-se per poder fer més del que tenen disponible. No sé si ho està clar. Si voleu dir alguna cosa sobre els temes que estem comentant, en torn de paraula i ens deixarem parlar. Sí, la última.